Molt bé, doncs moltes gràcies, eh, bon dia a tothom. Eh, primer a tots doncs, agrair que, que, que s'hagi convidat a Palau Cita i Plecamans per explicar la seva experiència. Una experiència com ara us explicarem doncs, ja té uns quants anys de, de feina al darrere. I, i simplement, doncs, eh, a part d'agrair, dir que no voldria semblar malcarat si em veieu que marxo quan acabi la, la part expositiva. Però entrant a en la prevenció, eh, tinc un grup d'alumnes que estan esperant per l'examen final i no volia perdre'm el que era, era venir aquí i poder doncs, compartir amb tots vosaltres la tasca que s'ha fet dintre del nostre municipi, però crec que si em perdo pel camí allà passarem directament a tenir un conflicte. Així que la, la meva intenció en aquesta primera part de la intervenció que farem entre l'Helena i jo seria posar-vos una mica en situació de, del que era pròpiament el conflicte i de la primera gestió que es va arribar a fer eh, perquè després doncs, l'Helena entri més, més a la vessant tècnica de tota la tasca puntual que es va, que es va anar desenvolupant. Posem-nos una mica en situació, estem parlant de l'any 2010, Uh, en aquell moment, doncs, eh, uh, el barri, la sensació que hi ha dintre de l'Ajuntament és que a priori no hi ha cap tipus de conflicte. Sí, eh, en el qual eh, sí que el poble es coneixia que hi havia unes actituds d'un col·lectiu que no acaben d'agradar, però hi havia una manca d'informació molt important o de comunicació entre el que era l'Ajuntament d'aquell moment i el, i el propi barri. Aleshores estem parlant que l'origen d'aquell conflicte residia en un grup de joves que estaven fent ocupació de la, de la via pública i que les sospites de la gent del barri era que, doncs, que hi havia algun tipus de, de tràfic de, de drogues, a més d'actituds totalment irreverents cap als veïns de, de la zona i fins i tot doncs, amb certa incomunitat cap a certs negocis, ja que estaven entrant i sortint constantment de, dels negocis de la zona. Uh, per tant, podíem connectar concretament amb, amb inseguretat, amb pors, uh, amb un seguit d'emocions de, molt negatives que feien que dintre del propi barri cada cop la sensació fos més funesta. Tot i això, uh, cap a l'Ajuntament la sensació era que no, no hi havia cap problema. Aquí és on doncs, comença la primera acció en Diputació per veure què està passant no? dintre d'aquesta situació. Després que hi hagi un, una petita explosió d'indignació per part del barri, s'intenta veure quina és la situació que hi ha, i, i, i d'aquest primer anàlisi és quan ja ens posem en contacte amb el programa de justícia. Què és el que es comença a veure? Doncs sobretot que el barri se sent totalment desconnectat del que seria el municipi. Ja estem parlant d'un barri cèntric, i tot i ser cèntric es veuen desconnectats. I d'aquí una mica la relació amb la part d'urbanisme, tan, tan rellevant. No? Com pot ser que un barri cèntric eh, consideri que no té serveis, que estan aïllats, que quan s'intenten comunicar amb les diferents parts doncs, no hi ha una resposta. I és una cala molt concreta dels tres carrers, concretament d'un, que, que finalitza allà i no, i no dona continuïtat una vegada comencem a, a treballar amb justícia, jo crec que un dels, dels punts més rellevants eh, i que remarcaria de, de la tasca que, que van arribar a fer va ser el, el poder treballar amb una transició de govern. Tot aquest conflicte passa en un moment, eh, venen unes eleccions i hi ha un canvi. Aquests, aquestes transicions sempre solen ser una mica complexes, sobretot si qui entra no segueix amb el projecte. A més, en aquell moment els veïns estan molt actius, per tant, a vegades eh, l'oposició se n'aprofita d'aquestes situacions per fer encara més força i eh, aquí el punt clau era saber que el conflicte fos d'un grup polític governant o del següent era un conflicte a municipi, per tant aquestes històries no hi podien ser-hi. Mostra d'això va ser doncs, la, la seva gran tasca dintre d'aquesta mediació ja a nivell polític, ja no, ja no només a nivell de, de barri, sinó a nivell polític, d'explicar què és la mediació, de quines tasques que es podien arribar a fer, i jo crec que es va assolir eh, amb prou solidesa, i aleshores es va poder començar a treballar molt directament amb el barri primeres trobades, primeres reunions, el primer treball de coordinació on participaven sobretot doncs, la regidoria de joventut per sentit que estàvem parlant d'un grup de joves que després resultava ser que no eren tan joves com semblava. Eh, conjuntament amb, amb governació, Mossos d'Esquadra, doncs, es van fer unes accions per intentar doncs, que aquella visió del barri canviés i, i ens trobem en la situació que els joves desapareixen. Arribats a aquest punt, estem parlant ja pràcticament del tercer any d'acció i la sensació podríem dir, una vegada han marxat els joves, ha acabat el conflicte, era només exclusivament un conflicte amb els joves? No. Allà és on es va poder veure que el propi barri tenia eh, una, una visió que en certa manera aportada per la resta del municipi era molt negativa d'ells mateixos. O sigui, L'autoconfiança del barri era nefasta. Aquí va ser la segona tasca, no? Ja podríem entrar més en la línia de prevenció. Com podem continuar treballant per fer comunitat, per fer projecte i que la visió que tenen els propis veïns del barri, així com la resta del municipi, vagi millorant? Doncs tasques com, per exemple, constituir una associació de veïns, començar a pensar en activitats que podria fer aquesta associació, que agafessin a totes les generacions i impliquessin els joves, d'aquesta manera també doncs, trencar una mica aquesta visió negativa que havia quedat de la joventut dintre d'aquell barri i eh, realment doncs, va anar creixent i estem diguem, parlant del quart any. Aquí és on es produeix una transició de, de regidoria on diem que bueno, potser joventut ja no ha de continuar liderant el que seria aquest projecte i es trasllada a la regidoria de cultura que és la que s'encarrega de la gestió de les entitats. I aquí és on voldria remarcar, doncs, el, reprenent una mica el discurs inicial sobre la importància dels professionals i sobretot dintre l'àmbit local, en eh, el moment que es dona aquesta transició, fins a aquell moment, l'Helena, que és la, la tècnica de joventut dintre el municipi, va fer una tasca que de sobremanera sobrepassava les funcions d'una tècnica de joventut. I en el moment que posem en mans d'una àrea que no té un acompanyament tècnic, que no hi ha un professional al darrere, com podria ser una persona encarregada precisament d'aquest doncs, teixit associatiu, una persona que s'encarregui del treball comunitari, que és, doncs, la trobem a faltar força dintre els municipis, sobretot per un tema competencial, què va passar amb aquesta entitat? No va rebre un acompanyament. Manca d'experiència, manca de un, una, unes personalitats contundents al darrere que volguessin tirar endavant el projecte. Eh, no va ser per manca de recursos en aquest sentit. Una vegada es va fer l'assessoria des de la regidoria de joventut, se li va posar en contacte amb una de les entitats veïnals més potents del municipi, se li va presentar la xarxa d'entitats veïnals del municipi perquè hi formessin part, però van quedar una mica a la seva sort, que fessin un treball més independent. Sí, és un col·lectiu adult, certament, però mancat d'experiència i no van rebre aquest acompanyament. La realitat és que a dia d'avui aquesta associació està pràcticament morta, en stand-by. Cert, el conflicte veïnal podríem dir que es va resoldre, cert que l'acció amb els joves va ser molt, molt bona i molt ben treballada, efectivament, però la manca d'una figura professional que fes aquest acompanyament ha generat doncs, que el projecte a dia d'avui doncs, hagi quedat allà una mica refrenat. Així que, doncs, reprenent una mica el, el, reforç cap als professionals que fan el treball comunitari, eh, que que és molt, molt important que aquesta figura existeixi dintre de l'àmbit del món local. En quant ja per tancar d'una manera molt ràpida, valoració, dir que quan van arribar al municipi la por ja no només estava dintre del barri, sinó que s'havia extès, era una situació, diguem, de crisi i tothom buscava culpables, i va ser, van va ser capaços, amb la, amb la seva ajuda, de poder seure, de poder parlar amb calma i veure que hi havia alternatives per totes les parts. No té res a veure la situació amb la que ens trobàvem fa cinc anys i la situació d'ara de tranquil·litat que hi ha dintre d'aquell barri i dels vincles que s'han establert entre el barri i, en aquest cas, l'Ajuntament, on situacions que abans eren impensables, ara en aquell barri doncs, poden directament trucar a la regidora, vine cap aquí, que hem de xerrar, i, i es dona aquesta situació. Fa cinc anys era una cosa impensable. Per tant, valoració, gràcies, gràcies sobretot per la tasca, i, i contem i esperem que podem continuar participant com a municipi dintre del programa i convidar una mica doncs, a, a reforçar aquesta figura de, de professionals comunitaris en tasques de prevenció. Gràcies. Marxa, marxa. Bueno, el Joan Carles ja ho ha explicat tot superbé, i a més tinc super poc temps, o sigui que <laughs> vaig molt al gram, quatre pinzellades a nivell més tècnic, d'acord? ¿vale? Uh, bueno, com ja ha explicat el Joan Carles, això arriba o ens arriba a nivell tècnic aquest conflicte gràcies a que en aquell moment el regidor de la policia local també era el mateix regidor de joventut. En aquell moment, ara penso que és una gran sort, en aquell moment no ho vaig pensar perquè clar, els incidents arribaven constantment a la policia local i a la que va aparèixer la paraula conflicte amb grup de joves doncs va pensar, mira, com que també soc regidor de joventut, doncs vinga, joventut, a veure què podeu fer, no? Clar, llavors va ser com una mica, ostres, patata calenta, i... però no agafem això, no? No teníem en aquell moment cap, tampoc, unitat ni de mediació, ni, ni, ni era un tema que, que, que sonava a l'Ajuntament, el tema de la mediació comunitària, no? Llavors, a partir d'aquest moment busquem recursos i és quan trobem el recurs de la Diputació i on ens vam conèixer amb el, amb el Javier, que van venir, vam venir, vam fer una primera, una primera trobada amb, amb els veïns que més havien expressat eh, el descontent del barri i, i fins i tot eh, la sensació de por. No? i a partir d'aquesta primera reunió ens vam fer un prediagnòstic de la situació i bueno, per la complexitat una mica de, de la situació d'aquell moment ens van recomanar que ens adrecessin al, al programa de, de mediació d'aquí de, de Justícia. En aquest moment coneixem l'Anna i en el Robert i eh, un cop arriben el primer que ens demanen és en primera instància fer una anàlisi, pensar molt bé, reflexionar molt bé en què és el que l'Ajuntament ha estat fent per aquell barri, quines accions s'han dut a terme i per una altra banda quins recursos tenim que realment siguin realistes per poder intervenir o, o fer accions en, en el barri. Clar, la primera sorpresa és que quan ens asseiem i comencem a pensar en, què estem fent o quines accions hem dut a terme des dels diferents departaments pel barri, ja sigui tant a nivell urbanístic eh, com a nivell així com més social, ens n'adonem que, doncs que no estàvem fent res. No? Llavors, a partir d'aquí, eh, bueno, ens porten a la reflexió no? i hi ha una part eh, de reflexió molt d'autocrítica, no? de dir, bueno, és que aquest barri resulta que té una autoestima superbaixa, resulta que s'està queixant, però Eh, però resulta que l'Ajuntament tampoc no, no, no estem fent res. No? Llavors, a partir d'aquí, doncs, eh, ells ens proposen crear una taula de treball transversal, amb diferents tècnics de diferents àrees per definir una mica la línia de treball que volem, que volem seguir, quines intervencions eh, volem fer a partir d'aquell moment. Mentre estàvem fent aquesta feina, la situació s'agreuja per uns incidents que tot just eh, simultàniament comencen a passar dins del barri, doncs, bueno, incidents, doncs, un robatori, bueno, passen diferents coses, i això fa que tot s'hagi d'accelerar una miqueta més. No? Llavors, a partir d'aquell moment, eh, els veïns es presenten a l'Ajuntament allò eh, molt enfadats, demanant per alcaldia i, bueno, i demanant de responsabilitats, exigint més intervenció policial en el barri, etc. Llavors, a partir d'aquest moment, el, tant l'Anna com, el, com el Robert eh, es concentren una mica en fer un assessorament més a nivell polític de com podien eh, bueno, agafar una mica aquesta història i com podien treballar a partir d'aquell moment amb els veïns pues, això per tal de mediar i d'intentar resoldre el conflicte. Vale? Llavors, en aquest moment es decideixen crear dues comissions, una que és a nivell tècnic i una altra que és a nivell veïnal. I la que és a nivell veïnal està formada per els veïns del barri, i els, i els polítics. I important a més la presència de la figura de l'alcaldessa. Els veïns, eh, en realitat, el que els, el, els que ells eh, demanaven era que, que l'Ajuntament doncs, els tingués present en les seves polítiques no? i que els escoltessin. Llavors, va ser... bueno, pensem, jo a nivell tècnic considero que va ser com molt clau la implicació política a partir d'aquell moment en el que estava passant que fins a aquell moment no, no s'havia donat. Vale? I això succeeix a partir de no només la pataleta dels veïns en l'Ajuntament, sinó de com, amb l'assessorament de, del programa de mediació, com els polítics són capaços d'abordar en aquell moment aquella situació. Llavors, a partir d'aquesta comissió veïnal es freqüenten les trobades, un espai compartit entre els representants polítics de l'Ajuntament i els veïns, on ells expressen com es troben, i l'Ajuntament no només els escolta, sinó que els que tenen el poder en aquell moment per poder fer coses, els hi diuen que s'hi està treballant i els hi comencen a donar alternatives. Complementari, paral·lelament, la comissió tècnica treballa, la comissió tècnica estava formada per joventut, que inicialment va ser una mica qui va liderar el tema, però que a partir de la intervenció també de l'Anna i el Robert doncs, deixen ben palès, que és una història que o es treballa transversalment o no anem lloc. per tant, a la comissió tècnica hi havia joventut, però també hi havia serveis socials, hi havia educació, inicialment una, una primera taula també fins i tot va estar urbanisme, eh, hi havia un representant polític i la policia local i, i l'Anna i, el, i el Robert. Vale? I a partir d'aquí es fa tot un treball de, bueno, des de cada departament, pensar quines accions es podrien dur a terme en aquell barri per tal de que aquest barri doncs, se senti més empoderat, de que aquell barri pugui millorar la seva autoestima i que realment l'objectiu final ha de ser que aquest barri estigui integrat dins de les polítiques municipals i estigui integrat dins del que és el propi municipi. Vale? I bueno, arrel de tota aquesta feina es comencen a fer cosetes, se'ls demana perquè era molt complicat el tema de l'espai veïnal, ens ha d'anar adonàvem que necessitàvem que els veïns trobessin la fórmula de trobar uns representants i no anessin sempre tots els veïns a les reunions perquè eren poc cooperatives. Llavors, a partir d'aquell moment és quan també se'ls proposa que es constitueixin com a associació i ho fan. Vale? Llavors, a partir d'aquest moment, sí que a nivell tècnic, doncs això que ja ha explicat el Joan Carles, no? se'ls dona suport per la creació, se'ls ofereix espais de trobada amb altres entitats i així, i, bueno, i un cop eh, passat això, doncs, se'ls deixa una mica perquè comencin a treballar de forma autònoma. I bueno, una mica ja, per finalitzar, ja és una mica el que ha explicat el Joan Carles. Eh? eh amb tot aquest procés que va començar el 2010 i que s'allarga fins al 2013, estem parlant de tres anys de treball, es deixa de parlar els propis veïns, deixen de parlar d'un grup de joves conflictius. O sigui, si en un primer moment la demanda era que tenim un grup de joves que ens fa por perquè pensem que trafiquen i perquè roben i perquè tal, i aquesta era una mica en aparença, si més no, la queixa, aquest argument es va diluint amb el pas del temps i ells deixen de, de parlar de joves conflictius, deixen, de fet els comentaris quan els hi preguntes és no, ara està tot molt més tranquil, ara ja no es deixen veure tant i ara en aquests moments, doncs, eh, en aparença, si ah. més no, doncs no no tenim aquest conflicte amb, amb, el, amb el barri. Si és ben cert que si haguéssim tingut una regidoria de participació amb un tècnic de participació que hagués fet acompanyament a aquesta associació o alguna figura més a nivell comunitari que hagués pogut intervenir, probablement s'haguessin fet més coses. I ara ja per tancar, doncs a nivell així que l'Anna i el Robert ens, ens han insistit molt en fer valoració i una mica de crítica, crítica en tot cas si l'hem de fer, jo personalment penso que l'hauríem de fer més cap, a, cap endins, cap a casa nostra, pel fet aquest de no poder haver fet... Mmm, aquest seguiment d'aquesta entitat i haver poder aprofitat aquella situació per poder fer més feina encara de la que ja es va fer i a nivell valoració, doncs, evidentment, una valoració molt positiva, no només perquè al final la situació en principi ha quedat resolta, sinó perquè pel resultat final, sinó pel procés, més que pel resultat final. No? Que, eh, per primera vegada comencem a parlar de, a nivell transversal, el tècnic d'Urbanisme seu amb un tècnic de joventut i una educadora social per, per parlar d'un conflicte en el municipi. Això era una cosa que abans no havia passat. El fet que eh, motivar-nos i ens nos a crear un espai de reflexió sobre aquesta problemàtica que tots en el dia a dia, aquests espais de reflexió, mai tenim temps per poder-los fer. Si hauré dir, anem a pensar què ens està passant i per què està passant, doncs normalment acabem, dediquem 100 minuts cadascú a la nostra taula i al final són al telèfon i contestes aquell correu. No? I, i bueno, una mica ells ens van obligar a fer aquest treball no? de reflexió, de treball conjunt, transversal, si no hagués estat per ell segurament no sé com s'hagués abordat a nivell polític aquest tema, de la manera que es va fer va funcionar i la veritat és que al final el barri, el barri es va sentir empoderat, no? que segurament va ser el que va acabar resolent el, el conflicte. I després, ja per acabar, també doncs, també dic que arrel de la, de la presència de l'Anna i el Robert en el municipi s'han realitzat després dos cursos de formació d'anàlisi de conflictes i resolució de conflictes on han participat tècnics de diferents àrees del, del nostre Ajuntament, s'han realitzat unes jornades d'urbanisme i convivència on ens han també fet reflexionar sobre la importància també de la distribució de l'entreçament urbanístic a l'hora de fer prevenció i bueno, des que ells van arribar vam començar a parlar i a treballar amb uns conceptes no? dins de la nostra feina que fins aquell moment no, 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 ni, en ni els fèiem servir ni en pensàvem. No? Llavors, gràcies i ho deixo aquí perquè segur que ja m'he allargat.